no me'n recordo el càrrec, però estava a l'Ajuntament de Granollers, que per altra banda organitzaven un cicle de teatre, que ja era no sé quina edició, i van fer l'espectacle. Ell, que havia estat ponent de la Fiscalia Militar, del judici del Consell de Guerra del Sánchez, doncs va muntar amb còlera, pel que sabem posteriorment, i va fer alguna denúncia. I aquella denúncia va tirar endavant i en un mes ja ens va arribar l'ordre, quan estàvem actuant a Reus, que aturéssim les representacions. I el procés va seguir, van començar a haver-hi les primeres manifestacions, les primeres respostes del que se'n va dir llibertat d'expressió, va sorgir el dibuix de la llibertat d'expressió, que encara ara s'utilitza, que va fer la Teresa i el Fabià Puigcerver, la caràtula amb la barra vermella, i va haver-hi una vaga realment espectacular de cinemes i de teatres dia abans o 2 dies abans de Nadal, mentre s'anava muntant tot el sumari. Home, aquest era un exemple, per això et dic, o sigui, tenies que no baixar la guàrdia. Home, jo penso que primer jo era un gran admirador i amic de l'Albert, personalment, primer perquè vaig néixer sota el paraigües de Joglars, no? I després veient tot el que havia passat, nosaltres vam fer, Comediants ens va tocar una mica, una part orgullosos d'haver-la fet, d'anar a fora, vam anar a Berlín a fer unes conferències i unes festes, amb el Brossa, precisament, sobre la llibertat d'expressió. Vam anar a Perpinyà, vam anar a Madrid, ens van destrossar la furgoneta de Marduix, l'autobús que vam anar a Madrid a manifestar-nos, vam dormir allà amb el sindicat de l'UGT, o sigui, que ens vam bellugar moltíssim, perquè era un fet, era com insòlit, no? És que quan hi penses, per una obra de teatre, no? La Torna, no? Que et poguessin fer un concert de guerra, és que era perillós no enfrontar-t'hi en aquell moment, per el que et deia, no? Era com de dir, que aquests o no els parem els peus o continuaran una altra vegada posant traves i merda, parlant en plata. Va ser un moviment també molt important i que ens va unir tota la professió de cop i volta, no? I prens consciència de la importància, el mateix que et deia de quan vam anar a Madrid al carrer i que tens consciència de dir, uau, això és important, no? O com les dretes t'amenaçaven a mort, no? Les gires que hem fet per diversos llocs, a Saragossa, i com... Deies, hosti, això sí, però si estem fent teatre, com pot ser tan bèstia, no? La història, que per aquesta gent que això els molesti, no? Que els molesti, no? En aquell moment, la Torna i la llibertat d'expressió representaven un enfrontament, o sigui, hi va haver-hi molts aldarulls amb la llibertat d'expressió.